coneixeu el projecte Sherezade, que va començar una nit amb un diàleg amb un company en el qual, en un moment determinat, vaig decidir que li explicaria una història de les 1001 perquè així no se sentís sol. Aquest camí va començar encenent una foguera, que esdevingué clan, que esdevingué allò que tot ens toca al cor, narració d'històries a cau d'orella. Un cop passat el moment difícil, el projecte de les 1001 nits estava gairebé com exhaurit. Va ser la xarxa la que no va permetre que aquest projecte acabés. Va ser la xarxa qui va fer que es fes gran i creixés. Avui en dia el projecte Sherezade pretén retrobar tot el que és el coneixement femení que des de la nit dels temps ha esdevingut oral. Ara toca fixar-ho. Ara toca que d'una vegada per totes no tan sols es transmeti boca a orella de dona a dona. Si volem que aquesta societat que ha perdut una mica el que diríem la xarxa, el fer pell els uns amb els altres, allò de fer padrís i de trobar, de ser persones, de ser més humans, és una bona manera compartir el que sabem, el que hem sabut i el que ens farà falta de saber per poder tirar endavant una espècie que encara no ha assolit el seu sapiens i tenim que anar camí del segon. Per tant, dintre del que és el projecte Sherezade hi haurà moltes trobades com aquesta de poesia amb la que us convidem a participar i a darrere de tot pensament i sentiment filosofar una mica amb allò que diem les dones de filosofia domèstica, economia de guerra. Hi ha que ser pràctics, positius, assertius. Hi ha que treballar amb el que tenim. Hem de deixar de ser recursos humans per ser humans amb recursos. Per tant, tot aquell coneixement que la societat de l'espectacle, d'aquesta societat de consum que ha trencat tots els lligams, només depèn de nosaltres tornar a restablir la xarxa. Per tant, una de les coses que farem serà fer cursos, tallers, lectura. Què és la poesia? La poesia és aquella forma, aquella metodologia de poder recordar coneixements. Dintre d'una rima és més fàcil, com a tècnica mnemotècnica, el no perdre la memòria. Per tant, us convido a participar, a escriure, a intentar copsar de tota aquella experiència viscuda què és el que puguem compartir, què és el que podem reflectir i què és el que podem assolir. De vegades les dubtes esdevenen certeses, mai en les nostres mans, però segur que amb les d'un altre. Per tant, ara mateix el que farem és dintre d'aquesta xerrada de poesia amb un mestre com és en Josep Lleixà, que té un segon llibre titulat Haikus i tanques, que ens dona a entendre que la poesia va néixer amb nosaltres. Tal com vam assolir la paraula, gairebé teníem la rima. I haurien, més que ningú, han estat font de grans i grans poetes. Hi ha una sèrie de corrents orientals en els que expliquen què és realment el sentiment viscut al moment i en l'instant, en el lloc precís. La poesia japonesa, encara que neix tardanament cap al segle VI després de Crist, està molt influenciada per la xinesa. Predomina una delicada sensibilitat i en els seus orígens es plasmava una estrofa anomenada tanka. Tanka vol dir curt. 31 síl·labes repartides en 5 versos, que amb temps es transformarà en una altra anomenada hakai, més curt. 17 síl·labes contingudes en 3 versos. El Tao és un dels llibres xinesos que està escrit d'aquesta manera. A més del tanka i el haiku, hi ha renkes, haigas, però avui ens concentrarem en aquests dos, en quan tinguem el rapsode a punt. El haiku, segons Basho,
el defineix com el següent. Haiku és el que passa aquí i ara. També ens dèieu, aprèn dels pins, aprèn dels bambús. Aprendre vol dir unir-se a les coses i sentir l'íntima naturalesa d'aquestes coses. Això és haiku. En 17 síl·labes, distribuïdes en 3 versos, 5, 7, 5 síl·labes. Un cop dit això, esperem que arribi el nostre poeta. I seguirem amb el que és el recital de poesia. Com deia, el llibre és Haikus, tanques i colors. Doncs sí, aquest va ser el primer llibre que vaig publicar i del que estic molt orgullós perquè, a part dels meus poemes, els meus haikus i tanques, que són evidentment molt bons, faltaria més. Of course. Hi ha unes il·lustracions fantàstiques d'una gran pintora que el color el domina una meravella. El seu nom és? Tere Navarro, Teresa Navarro, que si podeu entrar a Facebook veureu que és una gran artista. Plena de llum. Sí, a més, el llum, perquè viu al Delta de l'Ebre, viu allà baix amb aquelles contrades, i jo suposo que això també l'ha influït una mica, la llum, l'espai obert, això l'ha ajudat a que hagi fet contínuament està produint, fent coses, i és molt bona. La vaig enganyar, sí. Ens enganyes a totes? No, però a totes no. El que va passar, que li va agradar els haikus, que són flaixos, són pensaments curts. És el que passa aquí i ara. Correcte. Encara que algun, evidentment, s'ha tingut que treballar i tampoc no és tan espontani. Les coses s'han de dir perquè no... S'agafen a una mètrica molt concreta. Aquí està, que és la dificultat que ara tinc per poder-ho traduir, però ja arribarà. I aleshores, què tinc que fer? El que has de fer és ni més ni menys que quan tu llegeixes un poema meu, un haiku, com per mi ha sigut allò una impressió momentània, que allò m'ha agradat i ho he plasmat amb una escriptura, el que has de fer tu, llegeixes el poema i el que en aquell moment t'inspiri, tu agafes i ho poses en pintura. I així ho vam fer. Aleshores va sortir un llibre molt bonic, perquè jo crec que és un llibre complet. Haikus és la primera part, tanques, que és una altra modalitat ja l'hem explicat, de vers d'origen japonès, i colors, que per mi són meravellosos. Doncs endavant. Molt bé. Haikus d'enamorat. Els 4 elements. Dir que cada haiku, suposo us he explicat, si no són 3 versos, amb el qual aquí el que he fet jo és recollir-los per temes. Cada 3 versos és un haiku. Haikus d'enamorat. Els 4 elements. Raig de sol lluent fa la rosa fulgent com tu pel matí. Ets com un sospir, com brisa delicada que carona. Ets terra fèrtil, on el sembrat sempre creix amb l'adob de l'amor. Ets com d'ull de font d'on brolla l'aigua fresca que calma ma set. Haikus de capvespre. Sol que enlluerna, quan a l'horitzó es fon, és un comiat trist. Volen els núvols deixant dibuixos al cel. He vist ta cara. Fuig del temps ventós, apropant-te als sospirs, seguiràs en peu. Fuig del temps... Matí de boira, camps gelats per la gebre, la vaca muga. El sol ha sortit, els ocells canten cofolls, ris per les furgues. Ametller florit, la natura es guarneix, promesa de fruit. L'ombra de l'arbre protegeix el caminant. Quan es corcarà? Bufa fora el vent, s'emporta taranyines del meu cap confús. Ara em toca a mi. Haikus tristos. Vale. Llum de capvespre, horitzó que s'allunya buscant els estels. Riu, fruit del desglaç, camí que porta al mar, com el meu destí. He vist petjades, l'aigua les esborrava.
he arribat tard. Un tro, tempesta, un so, crit esgarrifat, llampec, la guerra. Un so, música, un so, el cor batega, un so, plor de nen. Tardor, reflexió, hivern quasi emboirat, s'apaga la llum. Embaràs, futur, mainada, esperança, joventut, desconcert, pensaments foscos, mirades que no miren, mira fit a fit. Fent sols a l'aigua, el vaixell fa el camí cercant Ítaca. Fent solcs a la terra, fem el jaç per acollir el punt i seguit. Haikus del silenci. Llum i silenci al principi acoblats, font de l'univers. El gran silenci propicia sons, música i harmonies. Un bes silenciós dels teus llavis és robat. Hem fet música. Sospir silenciós i llum esmorteïda, preludi d'amor. Un vent silenciós m'acaben a la galta. És un bes llunyà. Immens, impolut, harmonia de colors es fa de dia. Jorn que comença, del rus surten abelles, van a buscar flors. Que algú despistat gaudeix com al seu país la llum del cel blau. Aquí voldria fer un petit aclariment, i és que, parlant de que tot no totalment és espontani, vaig fer una sèrie d'haikus que anaven des de l'A, començaven tots amb una lletra continuant a l'ordre de l'alfabet. D'alguna manera era fer un cal·ligrama. Cada primera lletra del vers era per ordre alfabètic. I en aquest cas, m'ha escollit la I, la J i la K. Vale. Diu, buscant resposta he mirat a l'infinit. No l'he trobat. Sols he vist cel i terra junts. Preguntats? No contesten. Mirada fixa, brillant inquisidora. Baixo la vista. Vols saber si t'estimo? Jo tinc por de contestar. Què sento per tu? Amor, passió, desig, tot conjuntament. Molta tendror al veure't i falera de tindre't. El mar està brau. El riu sols li porta fang, des de temps passats. Està enutjat com jo, també està a punt de morir. I un que no estava posat dintre del guió que m'havien preparat, però a mi m'agrada. I es tanca del desconcert. Diu, vora el foc tinc fred, està núvol i fa sol, plou que feia molt. La gata alleta el gat. Perdó, la gossa alleta el gat. És palès el desconcert. Olor d'espígol, aroma de farigola, frescor de romer. Dura com una pedra, tot freda aparença. Estem a la... Agafa el que vulguis. Ah, vale. Tanca de la transformació. Pedres rodolant que baixen per la riba del riu fent-se mal. L'aigua les vol transformar com tu, riu a mi, pedra. Hi ha ofrenes que queden ermes. Crear un món pel no-res, no veure el cel. No trobar-te. Per què no et perds? Potser no albirar l'horitzó. Restaura raulida entre les bromes, latent i amatent, esmicolant el buit entre petits bocins de foscor. Jo, el mariner, l'amor, barca sotsobrant. No ens hem entès. Remàvem contra el vent. Vam enfonsar la barca. No t'esperava.
Mai saps què t'espera la següent albada, ni quins estranys companys de camí compartiran amb tu la nit. Però si en aquell moment on tot és possible t'emmiralles en el seu somriure, les galàxies no seran més que espurnes en l'escalf de la seva mirada. Amb un bes desfaràs tot el que no és. I amb el seu batec i el teu lleuger alè, sorgirà de l'amor un nou univers, ple d'estels i guspires de records viscuts, encenalls de la passió que esdevé entre les nostres pells. Acluco els ulls, respiro profundament, deixo de pensar. Veig guspires de llum, estic tocant els estels. Potser no. No sóc tan sols la rosada, ni un cor que batega l'albada. No sóc qui escalfa l'absència de matinades incertes. No sóc qui esperes, sóc qui cada dia, amb un somriure i un bes, et desperta. Buscant resposta, he mirat a l'infinit. No l'he trobat. Sols he vist cel i terra junts. Preguntats no contesten. En tancar els ulls, sento la fredor de la nit, la distància dels records i la llum que m'il·lumina. En la foscor que ens embolcalla, és la d'una lluna que no permet que l'albada ens estorbi la besada. Em vas disondir. Va ser amb un tendre bes, dolç a la galta. Estava trist, derrotat. Va ser com un elixir. És el que passa quan el primer petó és del color blau cel. Enmig de l'espessor del bosc, fugint de la brama, intento deixar un subtil rastre de petons a la guaita. A la solitud del rondo en reben les dolces i melangioses notes de la melancòlica recerca de la punyent espera. Quan en el buit de les blanques planes emergeix un raig de llum, prenen cos les nostres paraules i reixim amb un somriure als ulls. Manca l'aire, l'esperit i la rauxa. Manca la dolçor, l'escalf i la il·lusió. I, com no, l'albada, aquella que és teva i meva, l'estelada. Les teves mans em fan l'amor, amb carícies de dolços pessics. I amb la ploma amb simbòlica rima, em captives desitjos i somnis en els punyents del silenci en vers, aclocant dolçament els ulls. Quan en perdre't en el buit trobis el camí de tornada, en la serena herbada que voreix el vel que separa el paradís i l'infern, la balma on arraulir-se, l'estora on geu el meu desig i el teu bes. Escriurem petons sobre la teva pell un text i amb la punta de la llengua resseguiré la meva cal·ligrafia i m'esmerçaré en la puntuació de la lletra provocada en mi pel teu verb. Que completat amb dolces paraules, serigrafiades amb melòdica rima, en l'envers dels meus somnis esdevé oratòria infinita, aixoplugada en el vers d'un bes de tendresa on el desig mai s'esvaeix. I en esdevenir gramàtica, ans al contrari, s'esmicola com la sorra, lliscant per les teves espatlles, tot just allà on el llenç es transmuta en text. Com un arbre vell que amarga en la foscor, l'enyorat fruit perdut em mord de la passió, degoteja el meu amor, escolant-se amb els segons, maldant per tornar a sentir el preuat color de la munió, de llum i desig que provoca el teu record. Quan em deixaràs que et mossegui l'orella? Començaré apropant-me a poc, dient-te coses insinuants que facin entendrir-te. Suggerint situacions que tu i jo desitgem, fent-te besades dolces, entregades, acompanyades pel teu ali calent. Els Mossos, més que Mossos, seran llevades, que amb petites onades de plaer faran estremir la teva pell. Des d'aquell moment, ja no sols sentiràs per l'orella, tot el teu cos restarà ardent. Quan em deixaràs que et mossegui l'orella, el lòbul, l'arracada, i ja excitat em massegui el cabell? El beuratge que jo prengué en passar-te per primer cop emmetzinà que et faré estar cor,
que embadalit dels teus ulls ja no es creu sec i fugisser del teu batec es marceix tot sol. Pressoner del mot que el preserva de l'oblit fins que es veeix la foscor reposant sobre el teu pit, arraulit, petit, dolç i feliç. Mirant-nos als ulls amb desig, intercanviàrem un glob de cava que dins de la boca esperava ser traspassat amb delit. Unes gotes escaparen coll avall fins als teus pits i rodolant avançaren fins a arribar-te al melic. Resseguint el camí fet i en treball d'artesania, amb la llengua el repartia. El raig de cava marxava. La meva llengua el seguia. Allò era de follia. Vaig arribar-hi. Frissant per tornar a delectar-se, amb la màgia del llindar, entre la llum i la foscor, entre el plaer i el dolor, que amaga el teu somriure i desvella els teus petons. He omplert el cup de joia i de raïms, buscant cep a cep, com un esgotimador seguint els que veremen. He omplert el cor de joia i serenor, cercant un a un els grans de raïm deixats i per altres refusats. Raïms ja pensits que no tenen brillantor, pell arrugada. Per això són rebutjats. El temps cobra peatge. De l'oblit record. Allò que un somni sembla no és res més que el tot. La realitat d'un oblit que ha esdevingut tot sol en efímer i etern record. Molt bé. I fins aquí podem llegir.